Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Núria, Àngels, Joaquim, Adrià, que m'heu convidat com a representant d'Historiadata, com deia la Núria abans. Els periodistes ens estem reciclant igual que vosaltres i gràcies a vosaltres, a les persones de les administracions que esteu aquí i que esteu fent aquests esforços per obrir les vostres dades, nosaltres ens estem aprofitant d'alguna manera, en el sentit que, clar, que nosaltres podem fer informació molt més acurada. Llavors, us explico, jo represento a Historiadata, que és un col·lectiu de noies que ens van conèixer amb una formació com la que estàs fent tu ara, que m'imagino que és amb el Víctor Pasqual, no? Sí? Doncs jo he estat 20 anys treballant al Periódico de Catalunya a la vessant de visualització de dades, a infografia, i vaig començar a fer un curs de formació amb iniciativa Open Data amb unes noies i a partir d'aquí va sortir un projecte, vam veure que funcionava i vam veure que tenia tot el sentit explicar històries amb dades, cap a l'administració, cap als mitjans, perquè dades n'hi ha moltes. Llavors avui explicarem un cas, que és aquest un cas d'una petició que vam fer de transparència aquí al govern en el cas dels ajuts de menjador, que era una informació que estava opaca, per dir-ho d'alguna manera. Aquest és l'equip, som tot noies, tequis, i per posar-nos en context de quan va néixer el periodisme de dades, doncs podríem dir, si anem enrere una mica, aquesta és la meva imatge de com jo vaig començar a internet, suposo que per molts de vosaltres també, i quan comença internet comencen les dades, oi? Perquè és el moment en què nosaltres ja no tenim accés a la nota de premsa en PDF, sinó que comença la gent o les administracions a descarregar dades a la xarxa i nosaltres a partir d'aquí, els periodistes, veiem que som una mica més autònoms, més independents i que no ens necessitem tant i que les podem, nosaltres li diem escrapejar, és a dir, rascar les dades i baixar-nos-la. Però en realitat és molt més antic el periodisme de dades. El primer exemple que posa el diari The Guardian és aquest del 1821, el Guardian tenia una delegació a Manchester i va fer aquest article, era el de Manchester Guardian, com veieu aquí, això és una notícia, ells ho validen com el primer exemple de periodisme de dades, el 5 de maig de 1821, i és, encara que no es veu, és una llista de les beques que es donen als alumnes a les escoles de Manchester. Aquí hi ha un llistat que no es veu, és una tauleta, que seria l'equivalent a una taula en PDF, aquí, els mitjans que tenien en aquell moment, eren les escoles, el nom dels centres, per altra banda hi havia els alumnes, estaven en part amb gènere, aquí ja estan pensant en gènere, homes i dones, nois i noies, i després hi ha la despesa que tenen aquestes escoles i d'aquests nens i nenes els que rebien formació gratuïta, els que rebien formació gratuïta, és a dir, els becats. Aquí, doncs, les preguntes que es feia aquest periodista, el 1821, era quants alumnes reben una educació gratuïta, que en realitat vol dir quants nens pobres hi ha a la ciutat. Perquè un indicador al final de la pobresa pot ser aquest, saber quants nens necessiten de beques. Això, per fer-ho, és necessari creuar dades. En aquest cas teníem quants nens i nenes rebien aquests ajuts i després quants alumnes en total n'hi ha a les escoles. El creuament de dades seria aquest. Llavors, què va fer el Guardian? Doncs el Guardian, el 1821, fa aquesta taula i el Guardian de... en realitat aquest exemple el va posar com el 2011, el que fa és convertir aquesta taula en un Excel. I d'aquí explica una història, i explica la història del 1821. I si, no sé, si entrem aquí, en el databloc, pots entrar, Adrià? Sí. Ens explica la història, ens transforma aquest PDF en un Excel, si vas més cap avall, ens explica la història, i fins i tot després et permet descarregar les dades, converteix una història en periodisme de dades. El Guardian, per això explico que és dels primers mitjans que va entendre que aquesta informació que hi havia, que vosaltres les administracions doneu en PDF, es podien fer en un format reutilitzable i que d'aquell es podia explicar una història. Aquest seria el primer cas. I explica la història de com, en realitat,
Què està mirant aquest periodista del Guardian el 1821? Doncs que en realitat el servei d'estadística el feien quatre clercs, quatre monjos, que es dedicaven a recollir aquestes dades, però aquestes dades eren incorrectes. I aquí demostra, en fets, no opinions, demostra en fets que en realitat el que es pensava que hi havia 8.000 nens que rebien aquestes beques es transformaven en 25.000 alumnes pobres. Les dades eren incorrectes. Llavors això és el que vol demostrar i és el que volem fer amb el periodisme de dades. Passem a, si anem un altre cop a la presentació. Sí? Vale. Ens situem ara el 2019. Vale? Parlem de les beques menjador. Vale? I les preguntes són les mateixes. La motivació és igual. Quants alumnes reben beques menjador? Què vol dir quants nens pobres hi ha a Catalunya o a la ciutat? Vale? I comencem a fer les dades socials. Què fem? Per saber-ho. Fem una petició de transparència. En aquest cas, a StoryData, nosaltres treballem tant com per mitjans de comunicació, com per fundacions, com per empreses que tinguin dades i transformem aquestes dades en relats. Fem el diario.es, amb Arturo Puente, que és un dels periodistes, fa una petició de transparència demanant els ajuts a menjador, que és una dada que els periodistes no tenen. No sé quanta gent té accés per centre a aquests ajuts. No ho aconsegueix i se'n va a la Gallaf, a una comissió, per demanar-les i al final li donen. O sigui, va batallar molt. Arturo Puente va haver de batallar molt per aquestes dades. Llavors les té com or. No? Què fem nosaltres? Ell ens ho diu a nosaltres, les StoryData, i nosaltres creuem aquestes dades amb dades obertes. I amb això traiem un parell d'articles. Vale? La segregació escolar a partir de les beques menjador, que si vols pots entrar a un i l'altre, el primer o el segon. Vale? I d'aquí què es traiem? No? Doncs amb l'Arturo Puente, vale? Junt amb el Pau, vale? I amb el Pau Rodríguez, i nosaltres, vale? El que veiem, si pots veure aquest gràfic, vale? Amb un anàlisi, és que a la pública hi ha un 67% d'alumnes i la privada concertada té un 34%, però en canvi les beques menjadors van amb 84% de la pública. I només un 15% van a la concertada, quan en realitat s'està entenent que l'escola concertada i la pública està sufragada pel govern, en canvi l'escola concertada només té un 15%, assoleix només un 15% d'aquests alumnes, diguem, pobres. Pobres en el sentit que perquè et doni una beca menjador, i vosaltres em podeu dir si ho veieu, sí o no, si és veritat o no, has de tenir una renda de 17.400, en aquell moment 17.400 euros per 4 persones, perquè visquin així, anuals, és a dir, que podem considerar que estan amb uns límits molt baixos per sufragar. Aquests alumnes es troben, o aquestes famílies, amb una cosa, que és que hi ha unes quotes mensuals de l'escola concertada que no poden assumir amb 17.400 euros si tens dos fills, ho podeu, jo crec que es pot entendre. No? Llavors, això que se suposa que és una cosa que la gent pot entendre, amb dades encara s'entén millor, perquè si veiem el percentatge de beques menjador que hi ha amb alumnes d'aquestes rendes, es pot veure que estan totalment concentrats a l'escola pública. Si anem més cap avall, vale? Bueno, doncs hem fet tot l'anàlisi, sí, més cap avall, doncs al final escola per escola i també població per població. No? Per arribar fins aquí doncs hem hagut de fer moltes coses, no? Però després explicarem la metodologia com hem fet, però bàsicament es veu que hi ha doncs, sobretot tres poblacions, no? Com és Santa Coloma de Gramenet, Sant Adrià del Besòs o per exemple Salt, o la bretxa, perquè al final el que hem fet és calcular la bretxa, no? O sigui la distància entre les beques que rep l'escola pública i l'escola privada, vale? Per veure on hi ha una distància més acurada. Per exemple, Salt, no? Que és una cosa que en el nostre imaginari col·lectiu podem pensar que està molt més concentrat aquí, diguem, la pobresa, doncs efectivament amb dades es veu que és on més la pública concentra beques menjador. Vale? Després vam fer un altre article ja mirant casos extrems. No? Aquest casos extrems, on en el Pau, amb les dades que nosaltres havíem fet al tractament, si vas cap a baix, mira, doncs, per exemple, el cas de Barcelona, no? Doncs ens trobem, com veieu, nosaltres tenim el nom dels centres, vale, però no els posem. Aquí podríem obrir un debat, potser sobre com, per exemple, el Guardian, l'any 1821, donava el nom del centre,
I aquí a Catalunya això queda obviat tant és així que els propis periodistes, tenint el nom del centre, no, veieu que no l'hem posat. Això és un tema de tradició també cultural aquí a Catalunya vers el món anglosaxó, tot en base a l'informe Ofsted d'Anglaterra, o el propi estat publica totes les dades del centre per rànquings. Això no sé si ho sabeu, però per escolarització estan obertes totes les dades i nosaltres tenim com una por a que això augmenti la segregació escolar. Segons l'informe aquest que feia, aquest reportatge que feia el 1821, aquest periodista que es feia dir amb sigles N.H, aquest senyor ja estava explicant que aquests fets, al final, conèixer-los, el que ens dona és una visió de futur. O sigui, gràcies a aquestes dades, el que podem fer és millorar. Si no tenim aquesta informació, el que farem és tenir opinions. Les opinions no serveixen per res. Llavors, aquí, per exemple, es veuen al barri de Sants, on les quatre escoles públiques i quatre escoles concertades, doncs que les escoles públiques, clarament, hi ha una distància des de l'escola pública que té, a part, entre barris. Dintre del mateix barri hi ha també centres que concentren totes les escoles públiques, és a dir, hi ha centres que són totes les beques menjador, és a dir, que hi ha escoles que clarament van alumnes més pobres que altres, que són veïnes. No? Bueno, tot això és extret d'aquesta petició d'informació que en realitat era un Excel d'unes quantes dades. No? I bueno, també per barris, van fer el mapa, amb carto també. Doncs aquí es veu que doncs, el barri de Sant Andreu, no? I el barri de Sants, doncs, es concentra també més a la pública, les beques menjador, respecte doncs, als barris més rics. No? Bé. I després, bueno, i el cas de Salt, que hi ha una particularitat del cas d'una escola, crec que era aquí, l'escola concertada, vale, que és de nova creació, vale, que estan donant moltes... és una escola concertada, però que està agafant molts nens també que podrien anar a l'escola pública. I al final de tot, crec que hi ha un cas, diguem, exemplar, que és Olot, vale, on l'escola concertada també està agafant més diversitat de nens. I estan fent inclusió de nens d'altres classes socials dintre de l'escola concertada. Vale, ja podem tornar. Okay. Vale. Això que ens fa els periodistes, per una banda, això seria un... Diguem que si tots aquells són periodistes, aquests són els periodistes de dades, que són com una espècie d'outliers, no? que gràcies a les peticions de transparència, doncs al final traiem més scoops, no? Que són com informació d'aquesta privilegiada. No? Però per què? Perquè gràcies a vosaltres, no? Que s'ha obert una llei, no? I tenim informació, diguem que d'exclusiva, no? que no la té ningú. Dificultats, vale? Ens trobem certes dificultats, llavors jo aprofito que tinc aquest aforament, no? Per demanar-vos coses, no? Vale, aquí ja ho explica, un ja ho hem explicat, no? Vale, que les dades no va ser una petició de transparència i al cap del mes te les donen, no? Sinó que es va haver de batallar, vale? Vull dir, si al final hem de rebre, pues no, potser que ens saltem això, no? Vull dir que la rebem abans. Vale? Bueno, i després, tema de creuament de dades. No? O sea, aquí no sé si es veu, però diu los datos conseguidos por este diario a través de transparencia tienen, sin embargo, otra particularidad o que la petición fue obtener las becas separadas por infantil, primaria y secundaria, enseñanza las entregó sin distinción en el caso de los colegios concertados que suelen ofertar las tres etapas. És a dir, al final hem de fer un creuament de dades, ens vau donar els ajuts per centre amb el nivell total, amb l'absolut. Però nosaltres, si hem de veure quins d'aquests alumnes reben els ajuts, hem de saber quin nombre d'alumnes hi ha dintre de cada centre. I per això ho hem de distingir en etapes, perquè les beques menjador es donen a primària i no a secundària. Bueno, és una dificultat que també hem de nosaltres pensar en com demanar les dades. Vale, una altra cosa, que això em sembla també interessant explicar-ho. Mira, si entres a la primera, vale, el segon, vale? Vale? Mireu, aquests són els ajuts que nosaltres vam demanar, vale? Que va demanar en concret al diario.es, vale? Que és el nom del centre, el municipi, si és públic o privat, vale? I els ajuts és pues, 50% o 100%. No? Però veieu que hi ha a la denominació, veieu que hi ha com una espècie de fletxeta, aquí al principi de tot de l'Excel. Vale? Sabeu què és això? Què és? Hi ha una columna A que està oculta. No? Ja vull dir,
Això, al final, el que hi havia, aquí no es pot editar, però en realitat us explico, aquesta columna que faltava era el codi del centre. ¿Vale? El codi del centre és superimportant a l'hora de creuar dades, perquè si jo necessito creuar les dades del centre per saber a quants alumnes n'hi han, si jo creuo amb aquesta columna, és possible que no me les creui bé. O sigui, per mi és molt important tenir una idea, amb un, no sé si els que esteu amb dades ho sabeu, no? Llavors, clar, jo ho sé perquè em dedico a les dades, però el pobre, suposo, periodista que va rebre això no en tenia ni idea, ¿vale? I si no ens adonem que aquesta fletxeta està... O sigui, és a dir, no, el que nosaltres volem és que no oculteu informació. O sigui, aquesta ocultació, que és simbòlica, ¿vale? També ens està dient que què haurà passat la persona que ha donat aquestes dades, no? Bueno, anem a ocultar que potser no els hi fa falta. No, doneu tot, obriu tot. O sigui, aquesta idea de, si ho tenim, obrint-ho. Llavors, mentre més informacions doneu, millor. Dieu, ah, doncs potser no els hi fa falta. Sí, ens fa falta. Ens fa falta tota la informació, perquè amb això és com podem fer nosaltres informació. Bueno, llavors, és veritat que nosaltres també hem d'aprendre d'aquestes experiències a com demanar les dades i demanar, doncs mira, jo al final acabo dient, vull una petició que hi hagi aquesta columna, aquesta, i demano 10 columnes perquè ja sé que aquest dataset el poder creuar amb un altre. No? O sigui, nosaltres també hem d'aprendre com fer les peticions, però vosaltres sigueu generosos a l'hora d'obrir dades. O sigui, no amagueu columnes. ¿Vale? Entrem un altre cop. Vale. El tema que ja ho hem explicat, també nivells agrupats i desagrupats, és en el sentit que, clar, ens doneu doncs, aquesta escola pública o concertada doncs té tants alumnes, però jo vull de saber quins alumnes han rebut beques menjador. I aquests són els de primària i educació infantil, i no els de secundària. Llavors, doncs, dades desagradades. Vale? Mentre més informació, millor. Vale. Aquesta és la part negativa, però hi ha una part positiva, ¿vale? Que seguim. Bueno. Les alegries, no? ¿Vale? Aquí tenim moltes alegries, però així, t'ho prometo, jo quan vaig veure això, volia fer un petó amb aquesta gent, perquè de sobte en trobo aquest dataset que diuen dels alumnes matriculats i unitats de centres docents, que aquest sí que està totalment per data, per any, per centre, per si és educació infantil primària, educació infantil 2... Aquí hi ha totes les dades, l'adreça, la geolocalització, i a sobre em trobo que està vinculat amb una eina de visualització que és Carto, que vosaltres no... Vull dir, sí, tu ho deies, no, Carto? Que és superpotent. Vull dir, tot el tema de creuament de dades aquí ja no, vull dir, m'és igual. Perquè a partir d'aquí jo ho vaig fer tot. En dos segons, o sigui, una cosa que jo podia haver trigat fa anys, creuar les dades amb els alumnes, ¿vale? Després ho porta a visualitzar, ostres, Carto val 900 euros al mes, si no ho tens. ¿Vale? Llavors, doncs, fer tot això amb un pas de plim, i és així, ¿eh? Vull dir, agafes les dades, les puges a Carto i dius, només filtra'm per educació infantil, per primària, em pujo les dades dels ajuts pel centre, es creuo i ja tinc feta la visualització i a partir d'aquí començo a fer la meva anàlisi. ¿Eh? O sigui, hem passat, vull dir, monstruosament en el temps d'una, o sigui, una operació que em podia portar, diguem, un mes, bueno, a fer-ho en 10 minuts, de veritat. O sigui, en aquest sentit, alegria, gràcies, i continueu per aquesta línia. Vale? Aquesta és la part bona. Vale? I d'aquí, doncs l'impacte. No? Doncs, traiem el tema amb el focus aquest que nosaltres vam fer el tractament de dades, la visualització, el diari ho va posar l'enfoc, vale? I junt amb tot aquest equip, gràcies a doncs, periodistes, però gràcies a l'esforç de l'administració, s'aconsegueix doncs, treure un tema molt analític sobre la segregació escolar a Catalunya, que va tenir molt d'impacte. Nosaltres col·laborem, com he dit, amb tots aquests mitjans, també amb fundacions, amb universitats, fent formació, ¿vale? I ara hem tret Verificat, ens ha sortit com una espècie de fillet. ¿Vale? Verificat és una plataforma de verificació d'informació que si coneixeu tipus Maldito Bulo o Neutral, diguem, seria el Maldito Bulo a la catalana, tot i que tenim moltes diferències, i que sapigueu que en Verificat també treballem en dades, fem peticions de transparència i utilitzem dades obertes. ¿Eh? O sigui, per verificar la informació i fer fact-check, que és combatre les notícies falses i avaluar també el discurs polític, necessitem dades obertes i transparència, i per això hem tret Verificat. ¿Vale? I no sé si estic amb temps o voleu que expliqui més coses, però... Tenim clavat. ¿Vale? Doncs moltes gràcies, obriu les vostres dades.